Amb el mes de desembre, la biblioteca comença a preparar els actes de Nadal. Dilluns, el xurat va valorar tots els dibuixos que els xiquets han portat per a aquest concurs. Totes aquestes il·lustracions mostren com veuen els escolars aquestes dates tan especials. Agrupades per les edats dels alumnes, el xurat ha valorat les que seran les premiades en aquesta edició. Es fa una diferència entre les que presenten un estil més tradicional i unes altres més imaginatives. El xurat d'enguany està format per Mariví Màñez, professora de l'Escola de Pintura Art Macià, el tècnic de comunicació de l'Ajuntament i Miguel García com a professional de les arts gràfiques. És la quinzena edició d'un concurs en el qual cada any participen més d'un miler de xiquets. Hi ha dibuixos fets per menuts des dels 5 anys fins a 6 de primària. El lliurament dels premis als guanyadors del concurs i totes les targetes les podran veure en l'exposició que comença el dia 14 a la Casa de la Cultura.